Están esperando. Ay, no. Hay mercados que se empieza pues pronto a las 7, 7:30 y hay otros que venimos aquí como en hora de oficina. La gente, la verdad es que es muy buena gente. Tenemos buenas clientas, la verdad. Ya son clientas fijas, es un pueblo tranquilo, pero que la gente pues le gusta salir a comprar al mercado y le gusta... Está muy bien, este pueblo está muy bien, la verdad. Dime, un de estos t'agrada més tendret o més sec? Què estàs fent cua? Fent cua, sí, per comprar un pau de pernil. Jo vinc a comprar i a veure la gent que ve per ací, a passejar. Va, mos toca. Pues ara deixen els xiquets a l'escola, perquè també van les abueles a deixar-los a l'escola, i després ja venen així a comprar. Compren, se'n van a fer el dinar i en després a travegar pels xiquets. Així és que quedarà pues, mitja horeta, d'ací mitja horeta estan per ací. Hola. Elena, agarra el bolso. Hola, nen. Sí, me falta. Va a València a la universitat, l'únic que pilla un poquet lluny, pillarà pues, per cada 2 quilòmetres, perquè antes pues, la gent del poble no volia que feren així dalt pues, l'estació, tenien por. Bueno, ya te quieres... Sí, vale, Elena, ja me trobaràs. Que vaig per tu. Vale, cariño? Vale. Vale, adiós. A quina hora passa el tren? A les 9 menys 10. I cap on vas? A València és que estudiem Filologia Hispànica amb Blasco Ibáñez i paren l'estació del Cabanyal. Els trens així, per exemple, no paren a totes hores, sinó cada hora o cada hora i mitja. No controle massa, però no paren totes les hores. I moltes vegades me toca baixar en segon per no tindre que esperar una hora en l'estació del Cabanyal. I ara què? Ara pues, a casa, a fer la faeneta i anar a comprar. Mos pot deixar per ací? Molt bé, ahí a la gasolinera vos deixaré. Vale, adiós. Adiós. Hola, bon dia. Sí, al poble de categoria, molt bé, molt tranquils i molt bé. Hi ha gent que es treballa així a les almacenes, a l'horta, però hi ha molta gent que té que eixir també fora a treballar. En plena campanya, aproximadament, de dones en l'almacén poden haver perfectament un centenar, després una vintena d'homes, i en l'horta pues, poden haver 200, 300 persones. Treballem les taronges pràcticament tot l'any. Hi ha algunes vegades que els collidors, quan cullen, no tallen a ras el que és la rama. I el que fan és repassar aquesta rama per a que quede a ras i en ningú moment pugui danyar al resto de la fruta. El calibrador el que fa és fer-li una fotografia a cada una de les taronges que passa i els datos que recull ho envia a l'ordenador. Medís, per exemple, el que són el diàmetre de la fruta, el color, i envia datos del pes també. És una zona privilegiada per a poder treballar cítrics perquè ne tenim a tot alrededor. Lola,
Tienes que poner ahí 2 empapeladas de mine en 8 o 7 pegatines. Porta 2 anys d'encarregar. Se pot viure i treballar. Gent que ha vingut a viure de fora sí, a Faura, d'ahir ve molta gent de Faura, del Port també ve molta gent, de València ve també alguna gent, treballen emigrants també. A l'hora d'encaixar, de la mà d'obra és el millor que n'hi ha. A l'hora de collir i a l'hora de treballar la taronja. Adéu. És pesada la feina al camp? Home, un poc sí. Quant de temps dus així treballant al camp? Ui, jo des de 16 anys. Des de 25. De treball m'ha anat a muntó. Ja està, ja s'ho acabant-se. Quedarà un parell de setmanes. Jo he abandonat el 80% dels camps. La moda última que entré de comercialitzar, ells te cuiden les taronges i te paguen el que ells teòricament diuen que trauen. I així no es pot treballar. Quan el llaurador trau, doncs dona feina. Quan no trau, doncs... Mira tots els papers. Ja. Tinc 240 caixons, 30 i 60 robes. Molt bé. Vinga, pues, me'n vaig, després. Porte 2.500 quilos, más o menos. Descarregarem i tornarem a fer una altra volteta a replegar ja hasta que acabi la jornada. Ho heu comprovat, estem molt proper de l'almacén i pràcticament en no res de temps arribem a descarregar cap a l'almacén. Així, a principi d'abril comencem ja a preparar terres i ja anem plantant, anem fent cosetes i manteniment. I a principi de juny, juliol, ja comencem a replegar algo de tomate, algo de meló. Nos encontramos en el taller de empleo para educación profesional, estamos en el vivero y tenemos 2 especialidades, que es viverismo y jardinería, un total de 20 alumnos. Lo que se produce aquí va todo para el municipio. El programa lo que pretende es eso, insertar a la gente laboralmente. Una producció que ja tenim prou d'unes 14.000 plantes en 6 mesos. Tenim producció des de llavor, tenim planta de flor, tot ornamental, plantes com la vinca, com el penicètum, tenim planta mediterrània com la sàlvia. Estem trasplantant així aquestes plantes que són de producció pròpia de llavor, que això és per al principi del poble, per un jardí que estem fent. Bon dia, com estem? Anem a comprar una senyalització, està tot correcte? I la major problemàtica que tenim ara són els vehicles abandonats, les infraccions de tràfic, violència de gènere, que tenim prou ordres d'allunyament, portem una relació molt directa amb el que són les treballadores socials. Pues Sergio, si pots apuntar la matrícula, te cante. 8942, Charlie Romeo X-Ray. L'any passat aplegàrem a tindre 46 vehicles abandonats i a poc en aquest treball el reduirem a 7. Continuem. El nostre retén policial, tenim al costat de l'alcaldia. Esperem haver sigut de la vostra ajuda. Moltes gràcies i així ens teniu per a el que vulgueu. Adéu. Bon dia. Hola, bon dia. Bon dia, què tal? Bueno, jo soc Toni, és l'edifici de l'Ajuntament, que treballem
al voltant de 15 persones, però també compartim servicis la Mancomunitat i l'Ajuntament. Per això al final som una xicoteta família. Este és el despatx. Des d'ací el millor que té és les vistes a la plaça. La pàgina web té en aquest moment 5 anys de vida, un instrument en el que hem pogut contactar amb la gent que li agrada gestionar-se des de casa i vol saber la informació des de casa. Però no podem oblidar que hi ha molta gent que no té internet, no té Facebook, que també té que estar informada. Entonces anem al tradicional, el butlletí d'informació municipal, que és el canal d'informació que en aquest Ajuntament porta 25 anys, més de 25 anys en marxa. Doncs bé, esta ha sigut la visita. Un plaer, que ho passeu bé i si quedem treballant. Vinga, fins ara. Si tens sal del mercat, què te pareix? ¿Qué está comprando? La verdura de esta chica que la porta muy buena. Así sempre me va bé, gràcies a Déu. Sí, porta bon I el que no, pues ho regalem i au. Ui, xiqueta. Si no molestes a ningú, ningú no porta, vens com vols i està molt organitzat. Tenim aseos. Ha vingut a veure avui i m'ha dit això. Normalment ve la dona a comprar. ¿Algo més? No, prou. Los martes cargamos un poquito más. Y lo que necesitamos entre semana, pues vamos a las tiendas, porque es un poquito más caro las tiendas. En verano aquí se flojea mucho porque la gente se va a las playas y todo eso. Ahora le apetece mucho jugo, mucha fruta, la verdura poca. Ahora poca verdura y mucha fruta. Sandía ya no me queda porque es lo que más le apetece a la gente. Un poco de fiambre, verdura, bachoqueta, sesam. Pues resulta que soc d'ací de Faura i visc en Benifairó, l'altre poble. I així viuen els meus germanets. I se veien cada 8 dies, ajuntem i passem al matí, comprem i passem diners. Ahora se va a la playa de esta de la Tetica y le deja que compre. La gente compra, a vegades más extraño de lo que compra. No me llames iluso porque tenga una ilusión. Si la suerte es caprichosa, el amor es ciego y con el tuyo me toca el cupón. Yo vivo de la ilusión y acompáñame a comprar una camisa nueva, corazón, que mañana salimos por la televisión. Ay, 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 ay. Pues a veure si n'hi ha sort, si reparteixen la sort. Ojalá, sería bo para tots, para mí también. Vale, adeu. Adeu. Sí, perquè... No, però... Sí, perquè... Hola, què tal? Com esteu? Soc Sarai, la vicedirectora de l'Institut. Benvinguts a la Vall de Segó i anem a veure com són les instal·lacions i un dia tipus així al centre. Durant tot el curs intentem fomentar des del Departament d'Educació Física les activitats esportives. Un dels objectius del campionat de futbol és intentar que consideren l'Institut no solament per a fomentar la vida acadèmica, sinó també per a aconseguir una educació integral i cultural dels alumnes. Tenim un servei de cafeteria a l'hora de dinar, però que no és menjador oficial. La biblioteca, a part de servir com a biblioteca, és també l'aula de convivència. Els alumnes que estan amonestats o que tenen algun problema de disciplina baixen així a la biblioteca i aleshores estan ahí en el professor de guàrdia que fa una reflexió sobre els problemes que han tingut intentant millorar la convivència. Els grafitis que podeu veure són de diversos premis que hem obtès. Són moltes les activitats que fem al centre,
El programa d'educació viària el que volem fer és, a part de que servisca un poquet com a reivindicació per a que milloren totes les zones d'accés a l'institut i això, també per a fomentar l'ús de la bici. Ara anem a veure una classe model, és el grup de quarta, el grup que tenim de ciències. Estan acabant, és l'últim curs de l'ESO, on l'ensenyament és obligatori encara. A partir de l'any que ve ja poden triar o bé anar a la formació professional, o bé anar al món del treball, o bé quedar-se així en l'institut i fer un batxillerat. N'hi ha un metge que està tot el dia, o sigui, tots els dies, i un altre que comparteix Benavites en Faura, i està mitat matí en Benavites, mitat matí en Faura. Els professionals estan contents, el que ocorre és que, clar, sempre se volguera un millor servici. Antes n'hi havia unes soles i era molt de jaleo també. Ara en els dos està més compartit, és més rapidesa. La situació ha canviat una miqueta, ja no és el metge només, és un equip el que està treballant en el centre de salut, entre 40 i 50 pacients tots els dies. Per anar bé, jo crec que devíem d'estar, i jo i la companyera Graciela, tot el matí, perquè el poble, vulguem o no, ha crescut molt. Com és així el servici de pediatria? Normalment està prou bé, però fa falta per la gent que som algú més. Fa falta un altre pediatre per 5 pobles. Ara està millor perquè tens les urgències així. Per almenys tens així per la nit on anar. Pero un pediatra también de guardia pues no estaría mal. ¿Por qué vienes aquí? Pues porque me duele la... Muy bien, ¿este oído? Hola, bon dia. Encantat de la vostra visita. Estem al centre Sant Vicent Ferrer de Faura. És un centre que s'havia inaugurat l'any 1999, disposa de 5 aules o unitats d'educació infantil i de 7 d'educació primària. Eso por repartir entre 4. Una classe molt pacífica, treballadora, encara que de vegades en quan troben el seu gènit, però positius. Porta molts anys i espera acabar així. Són xiques de 5 i de 6 anys, tenim 22 xiquets i a la classe del costat hi ha 21 xiquets de 5 anys també. L'últim que ha arribat és la pissarra digital que ens ha ficat en aquesta classe i la utilitzem per a connectar-nos a internet, per a jugar en jocs interactius. Ahí tenim tots els llibres, tenim això perquè els xiquets de 6 anys i de 5, com ja saben llegir, tots els divendres se porten un llibre a casa i només fan intercanvi. Ja portem uns cursos que la matrícula de xiques de 3 anys que se matriculen és sempre més de 30 alumnes. I el curs 2009-2010, degut a la falta d'espai, haguérem de posar esta aula prefabricada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, And as I continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? I really bag you, my lord. To me, flirting is just like a sport. Anything fly, it's all good. Let me jump in, please sing the trumpet. A little bit of Monica in my life. A little bit of Jessica, here I am. A little bit of you makes me your man. Pues nosaltres nos encarregarem de preparar el menjador para quan entren els xiquets estigui tot preparat perquè vinin ja. Des de quartes terceres, que són les majors, són les que ens ajuden a preparar taula. Fiquen els mots, els coberts...
compensar perquè fa una dietista i, clar, si un dia pues, toca pasta, pues, segons toca peix o carn i després peix. Hi ha molta varietat, cada dia és una cosa, no repetir-se molt. Esto en verdures soles perquè són per xiquetes musulmanes. Mambo number 5. Anem a replegar a les netes. I què tal el col·legi este? Ui, de categoria. De categoria. Ajudes, de tot. Xiquets que no estan bé i tenen una mestra pa d'ells. Tot molt bé. ¿Qué tal el colegio? Pues bien. El colegio es muy familiar. Cualquier problema que tienes, pues acudes directamente al profesorado, al director y es como una familia. Y por ahí muy bien, y además mis hijos encantados. Y mis hijos yo me los quería ahora llevar a Valencia otra vez a vivir porque yo soy muy de la CAPI y mis hijos no quieren. O sea, mis hijos viven felices aquí. Me gusta todo, le enseñan muchas cosas. Mi hija desde luego este año ya ha aprendido a leer, sabe escribir y el curso que viene va primero ya de primaria. O sea que ella ya, para mi parecer, va bien adelantada. Estem en lo que s'anomena el barri nou d'Almoritx, és la zona que ha absorbit en els últims 4 o 5 anys principalment el creixement del nucli urbà de Faura. Una zona peatonal, ajardinada, que una miqueta ha vingut imposada per les circumstàncies que tenim així les torres d'alta tensió. En el futur està previst que siguin soterrades. I a la banda de dalt podem veure una zona ara una miqueta de descampat, que ahí és on en breu començarem a construir el carrer de la Pilota. Hola, com va? Bé, bueno, a veure. Avui no acabarem molt tard, no? Hola, Amparo. Soc Amparo i ja porto així de tira d'anys, porto 20 anys. Doncs mira, així tenim el racó d'infantil i juvenil, que les prestatgeries són un poc més baixetes i tot, estan acondicionades pels nanos. Este raconet, que és un raconet on estan les obres de referència, els diccionaris, perquè la gent pugui consultar, és un lloc d'estudi també. Venim tots els dies, de matí i de vespre. Així s'estudia millor, n'hi ha més silenci, no n'hi ha ordenador, ni tele, ni res, i estem millor així. I després tenim el telecentres, que són els ordinadors. En època d'exàmens i això, s'obri de matí la sala d'estudi i si no està oberta la sala d'estudi sempre dona la possibilitat de que se demani la clau i la gent ve i puja dalt. Gràcies. Adéu. Juga a trinquet, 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 a rellotge o al ras. En l'escola de Faura n'hi ha 2 grups de xiquets, comencen en els 8 anys, però el que és la competitivitat de veres, els 13 o 14, quan el xiquet comença a ser ja competitiu, se defineix en quina posició i en quina modalitat li agrada més o li va més a les seves condicions. M'abuelo era un dels jugadors de pilota valenciana, de Benifairó. Alguns caps de setmana me cridava i anàvem a jugar al frontó a pilota. I s'ho passàvem bé, i com m'agradava molt la pilota, es comencé a vindre així a Faura, a pilota valenciana. I què estàs fent ara mateix? Què t'estàs ficant? Pues per sujetar-me millor el guant i quan xue que només em vaig a la preparació. Vale, hola, anem a entrenar un ratet. Adiós. El dijous vingau otra vegada. Qui està guanyant? Les cares, el Pilar les cares. No, els que se'n riuen són els que guanyen. Així no guanya ningú.
Sí, els de les vesprades hi ha 4 taules, entre domino i porra. Són suort de tota una vida i per a distraure fem les partides de golf. Dissabtes i diumenges solen vindre dones i fer el parxís. Així estem totes les vesprades perquè sí que es juguen un poc. Així tenen un parc, n'hi ha columpios, n'hi ha un tobogan, després allà n'hi ha una esplana molt gran que se fiquen a jugar a futbol, n'hi ha un escenari i després n'hi ha un poc més per allà n'hi ha per a patinar i els xiquets van amunt, van avall, correguent, n'hi ha un carril bici i ara la Canaleta és un puesto ideal per als xiquets. La Rodana és l'única zona forestal dins del terme municipal de Faura. El grup cultural de la Tella va ser un moviment ciutadà que, baix el lema de la Rodana és de tots i la volem verda, va demanar, als anys 80, a principis dels anys 80, demanava la protecció de la Rodana. L'Ajuntament va reaccionar ràpidament i el que va fer és que va adquirir tota la part de la muntanya que recaia dins del terme municipal de Faura. Va obtindre el primer premi de recuperació paisatgística de la Comunitat Valenciana en el 2007. Això és un benefici pel personal. El que passa és que este benefici d'ací a X anys, si no passa res, estarà millor. En Espanya no n'hi ha un altre puesto com este. Jo de matí la meva feina és vindre a desayunar-s'hi, perquè l'hogar dels abuelos és un poc pronte. Després me vaig allí, fem un parell de partidetes i me fas un poleo i hasta les 12 que me'n vinc així s'ajuntem en la tertúlia, la Moncloa, que diem, nosaltres diem la Moncloa. Ale, adeu, passar-ho bé. No mostrar. Así estarem venint més o menys des de fa 15 o 20 anys. Què tal estan les instal·lacions del poliesportiu? S'han millorat un muntó i des de luego el manteniment està fent-se molt bé. Hasta la pròxima. Adeu. Hola, bona vesprada. Què tal? Jo soc Maria Pila, socorrista i monitora de la piscina de Faura. Jo així portaré uns 18 anys, tant de socorrista com de monitora. De 4 a 8 està el bany lliure i els xiquets poden divertir-se i després per el matí n'hi ha cursets. Fa un parell d'anys es va millorar tot. Ficaren xespa, ficaren la madera, es va ampliar per la zona de darrere, se va fer molt més gran. Vinga, adeu, moltes gràcies. És una de les escoles més veteranes de la província de València. Crec que són 18 anys que l'escola. Els entrenadors sempre diguen el mateix, a l'educació dels xiquets tenen que dur-la de casa, però sí se tenen que respectar nosaltres. Aprenen a estar entre ells i a tocar el baló i a comportar-se en el camp. Espero que en figures tenim xiquets ja en el Villarreal i en el Castelló. Solamente juegan para ganar, pero siempre con deportividad. Y no hay nadie mejor para la afición. Oliver, Benji, los magos del balón. Benji, Oliver, sueños de campeón. Benji, Oliver, el fútbol es su pasión. Hay que marcar otro gol. Qui va ser futbolista de Macho? Jo! Javi té tot, té xut, se sacrifica per tots i damunt és bon xiquet. Això és un prototipo de futbolista. Jo soc Nacho i este any farem un sorteig per veure qui era el capità i me toca a mi ser el capità. Jo soc Ferran, jugo de defensa i alguna vegada Ara si no passa res, ja a l'octubre ja es començarà la xespa, si mos han dit si ja no passa res.
y entonces ya cambiará un montón más. Pues que anem a fer la presentació del torneo Manuel Salvador i hem intentat agarrar al president del Llevant, del director deportiu, i intentarem agarrar tots els xiquets i tots els equips que estiguen així jugant pel torneo i intentar fer-lo el millor que puguem. Pues això ha sigut una sorpresa per mi i al conseller d'administració del Llevant, perquè no m'ho esperava. Jo creia que veníem així a presentar el torneo i ja està. Faura, faura, laude dura en honor. Faura, faura, l'escut en el cor. Faura, faura, faura és el millor. Faura, faura, faura és un campió. Som els festers i venim un dia a la setmana a reunir-se tots per veure com van les festes i com ho anem preparant. Ara estem preparant el llibret i les orquestes i decidint que agarrem i que no. El tema dels bous va prou bé i el més segur que faríem vaques ahí baix de la font si les coses van bé. I s'encarrega Quique, que és el bogüero. Hi ha que compaginar la programació de l'Ajuntament amb la nostra. Jo vaig a l'Ajuntament i dic quan hi ha reunió què és el que anem a parlar i s'envia un missatge a cada fester perquè acudisca. Nosaltres volem pensar que aquestes festes van a eixir bé, encara que isquem bé o mal, per nosaltres van a ser les millors. I a disfrutar. Som una banda que té prou més de 100 anys. Així venim 2 dies a la setmana, assagem i intentem preparar els actes que n'hi ha, els concerts, i si n'hi ha algun certamen, lògicament ens toca assajar molt més. Jo estic content en el sentit que el local social s'ha rehabilitat i a partir d'ahir ja el que tenen que fer és treballar en l'escola de música i fer que la banda cada vegada siga més bona i més competitiva. Bona nit a tots. Todos os nubes, paso doble, por favor. Agarra el micro. Què? Sina? I què dic? Hola, a veure quina pregunta. Pues Faura és un poble de 3.000 habitants. És un poble molt tranquil, tenim pràcticament de tot. És més gran que els altres 4 pobles. És monuments i molt bé la gent és el que més. Faura se posa menys en la gent que en els altres pobles dels d'ací. Els de Quartell sempre pensen que Quartell és millor. Així en Faura no se fiquem en ningú ni critiquem a ningú poble. Jo penso que som més alegres, més... Hola, Tere! Ai, hola, guapa! No sé, anem cada un ja al seu rotllo, no? Encara que n'hi ha 4 més marujons. La gente, el ambiente... Que estic així en la càmera. Cada un tira lo d'ell. Pues la tranquil·litat que té i així que és prou familiar, la veritat. Tot m'agrada, mos falten diners. Uy, la gente, el ambiente, tot. Es tranquilo, pero tiene también muchas cosas que hacer, tiene ambiente, no sé, me gusta. És més gran i té més coses. Pues que m'agrada el poble, que ha nascut així. Per lo menos on visc jo, ver la mar, ver la muntanya. Haurà evolucionat molt des d'antes de la guerra, perquè només sabien que 2 carrers. El que han fet allà dalt està molt bé. Veig a Faura en més categoria que altres pobles. La manera de vestir, la manera de pensar, la manera de ser... Mira la meva cunyà, i que gorda està. Jo no me n'anava a viure a ningun altre poble. Jo no canviaria res. No, del poble no canviaria res. Jo l'únic que canviaria seria jo posar-me menys anys. El jaleo de la gent, que així se parla xillant més. Jo crec que ho tenim tot. Les festes, pues, és que en totes en general
m'encanta els bous. Les festes de categoria. La baixa és el que més m'agrada. Del 14 d'agost cap avant. Una piscina Espera, que no sé. Que Faura és la capital de Desvalls. Climatizar, dices que en l'hivern pots nedar. Sí, cariño, tinc del mercat de comprar, no tinc remei de comprar el meu home uns canoncillos. Ui, Faura és la capital, mira tu, I la casuat i tot. És la capital, Faura, està fina, que sí? Feu-me Photoshop. Besos per tots. Mua.